El natto és un aliment tradicional japonès de soja fermentada i té aquest aspecte llefiscós que es veu al vídeo. És un aliment especialment nutritiu perquè el procés de fermentació pel que ha passat afavoreix el creixement de probiòtics. Què són els probiòtics? Són bacteris i llevats vius que s'afegeixen a alguns aliments i que contribueixen a mantenir o millorar la nostra microbiota. Els probiòtics no són el mateix que els prebiòtics. Si els probiòtics són aquests microorganismes, els prebiòtics són l'aliment que requereixen per créixer i funcionar. És necessari o útil consumir-ne? A hores d'ara, falta evidència que demostri l'efectivitat del consum de probiòtics. Els prebiòtics semblen una opció més convenient en aquest sentit, a banda que no presenten efectes secundaris significatius. Jo seguiré menjant natto, no fos cas que m'estigués perdent tots els possibles beneficis.